Ja de ben joveneta ja em vaig donar compte que sense fe no seria feliç. I aleshores, des d'aquell moment, vaig demanar a Jesucrist, a Déu, i és un constant que he anat fent al llarg de la meva vida, que no perdés mai la fe i que me l'augmentés. I llavors també em vaig donar compte que la fe no la podia viure sola, que la tenia que viure en comunitat, que sola la perdria, que era bàsic viure en comunitat. I llavors sempre m'he mogut en ambients d'església, en moviments, en parròquies. Jo com a laica dins l'església crec que tinc una missió. I la missió que crec més important és a donar a conèixer la fe en Jesucrist, perquè a mi em fa feliç. I hi ha molta gent desorientada, hi ha molta gent perduda, i els hi falta, i materialista, perquè és que ara s'estan perdent tots els valors. La gent només fonamenta la seva vida amb lo material, amb el consum, amb la feina. Quan s'enfonsa això, ho estem veient, la gent està molt enfonsada. I sí, la meva missió com a laica seria donar-los a conèixer que hi ha més, que hi ha Crist que ens ajuda, amb qui hem de confiar, i ell ens va guiant per la nostra vida. I almenys això és el que em fa feliç a mi, i a mi m'agradaria poder-ho compartir amb tothom.